Hola amor, ¿cómo estás? Amor. Vengo una mica tard, que no m'agradaria arribar a justets. Sí, ja ho sé, perdona. Escolta, Lauri, m'has tardat amb mi? Aquí diu que és biodinàmic. Tu saps què vol dir això? No tinc ni idea de lo que significa biodinàmic, però amb la pasta que m'ha costat, està molt de collons. Doncs no pot ser això. Hem de quedar amb el vi. Anem a comprar-ne un altre aquí al súper al costat. Blanca, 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 tranquil·la. És un sopar, no un examen. Però és que l'Eva sempre ha de dir alguna cosa i no tinc ganes d'escoltar-la. Ja saps què penso que no li cal fer. Que l'Eva és així, ja saps com és així. No, amb l'Anna no és així. A ella la tracta diferent. És que l'Anna la coneix de tota la vida. Aquest és el problema. Que vosaltres us coneixeu de tota la vida i no us la roba. Que no, si fa més d'un any que som casats. És igual, amor, no em tracta igual. Hem d'acabar amb el llibre. Anem a comprar un altre xupet d'aquí. A nosaltres no ens cal que un eclipsi ens torni bojos. Pots deixar on està la xicleta d'aquesta manera? La que es passava, eh? Sí, que li agrada. Però si a tu tampoc t'agrada, reconeix-ho. Mira, te'n recordes quan els teus pares ens feien la vida impossible perquè tu i jo no estiguéssim junts? Què? Allò va servir d'alguna cosa? No. És més, crec que si no hagués estat per ells, estic convençut que tu i jo ara no estaríem junts. Sí, als pares se'ls hauria de fer una mica més de cas. Va, per què no intentes de parlar amb ella? Però sense discutir. No comencis, eh? Per què no? Doncs per què no? Quantes adolescents han fet teràpia amb tu, digues? Moltes. I què? Estan encantades? T'escriuen cartes? T'envien flors? Tampoc exageris. Va, va. Intenta-ho amb ella, sisplau. Ai, que no, ni de broma. A veure, digues. I per què no? Doncs per què no? No és un adolescent de la meva consulta. És la meva filla. Ja. És
parles amb ella i tot arreglat. He trobat una caixa de condons aquest matí a la seva bossa. Què? Doncs això. Has remenat entre les seves coses? Ai, que no, que buscava un encenedor. Va, té, prova això, a veure què et sembla. Ah, li falta sal. Ja, però és que si et passes ja no té remei, eh? Ja són aquí! I no haguéssim pogut anar a sopar a un restaurant? Mira, si vols llenço tot aquesta merda pel vàter i fem unes pizzas, et sembla? Què et passa, que vols discutir? Jo? Per res del món. Hola! Ei. Que no te'n penja? Doncs no, deu estar a punt d'arribar. No tanqueu, que puja ja l'Edu. Cora, què és tot això? Té, tasta. Bé. Està fluix de sal. Ja, ja l'ha dit el mateix, però és que si et passes després ja no té remei. Mira. Va, t'obriu. Està bé. Bones. Hola. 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 És biodinàmic. Biodinàmic? Vosaltres també heu caigut a la trampa, no? Raïm es pregunta amb els peus a preu d'or, si és que... Ah, doncs a mi m'encanta, eh? Què tal? El posaré la nevera a veure si fred val alguna cosa. Ep! Doncs deu estar a punt d'arribar. Que fort, no s'ho del Pep? Però està confirmat que surt amb la tia aquesta o...? La tia aquesta es diu Sílvia i no comenceu a fer l'idiota. Ah, no, res de ximpleries avui, eh? Res de ximpleries. Si per fi s'ha decidit és que deu ser una tia impressionant. A veure, impressionant, impressionant. Tractant-se d'en Pep, tampoc cal que ho sigui, eh? Impressionant. Lo important pel Pep són els pits. Sí. Això, tu sempre pensant en el mateix. Hi ha alguna cosa al món més important que les pits? Bona pregunta. Ho has d'entendre. Aquí el meu company defensa el seu curro. O és que et penses que aquesta casa es paga només amb botox? Ho veus, carinyo? No és obsessió. És la meva professió. A veure, al fons, jo el que vull dir és que és fàcil enamorar-se d'un paio com en Pep. Doncs sí, perquè ell és protector, afectuós, detallista, amable... Bé, tampoc cal que ens passem. Sí, sí, això de... És fàcil enamorar-se d'un paio com en Pep? No sé, calma't una mica, no? Ei, ei, us imagineu que es planta aquí el tio amb un pibón? Però com de pibón? Amb un pibón! Un pibonasso! No, no, no. No força ja que es plantés aquí amb una milf, però passat. Ja. Una què? Una mam I like to fuck. Ah. Una mare de la que et follaria. Ah, que maco. Això és el que penseu ara vosaltres? Enfollar-vos les mares dels altres? Que fot, per favor. Una mica de biodinàmic. Ah, un culer, sí. Ara. Però escolta una cosa, Anna. Que això de les mils són xurrades d'internet. Són això que s'envien als whatsapps. Jo en tinc el mòbil ple. Sí, és com això de l'eclipsi, eh? Tothom es passa tot el dia parlant-ne. Diuen que és la fi del món. Ai, sí, que pesada és la gent. A mi me n'han enviat com tres o així. Sí? I aquest us l'han enviat? A veure? Sí, aquest l'he enviat jo. A veure? Ah, sí. Sí, es veu que es tracta de que demanis un desig i ho envies a 10 persones. L'eclipsi també concedeix desitjos? Clar, com la lluna plena. I què li passa a la lluna plena? Ui, espera, espera. A veure, això pot sonar una mica estrany, però hi ha gent que li ensenya el cul a la lluna per fer-se rica. No m'ho puc creure. T'ho prometo, la meva àvia ho feia, quan hi havia lluna plena, sortia al jardí i s'aixecava la faldilla. Mai es va fer milionària, però reia molt quan feia. Bé, això és una mica més modern. Es veu que demanes un desig i ho envies a 10 persones. Sí, sí. I has de fer exactament el que dius si no vols que et passi totalment el contrari, oi? Jo ho he enviat a tots els meus contactes, per si de cas. Ah, per això ho has enviat. No sabia que eres tan supersticiosa. Bé, els envio-los a la consulta. I tu què demanes, Eva? No t'ho puc dir, que si no, no es compleix. Això no ho diu el missatge. Doncs he demanat que aquesta nit no sigui un avorriment. Et sembla bé? Joder, tan avorrits som. Ai, no us agradaria que aquesta nit passés alguna cosa? Alguna cosa diferent? I si passa res dolent? Pitjor que l'avorriment no hi ha res, t'ho asseguro. Fantàstic, reina. Jo també t'estimo. Ep, vaig jo, vaig jo. Si arriba aquí el tio amb una mil, jo em moro. Que és ell, que és ell, que és ell. No us quedeu mirant-les com imbècil, eh? Sisplau. Bones.
Què passa? I la Sílvia? Ah, la Sílvia sí. Us ha demanat tots moltes disculpes, eh? Però no ha pogut venir. Ha agafat un virus d'aquests estomacals que et deixa tirat un parell de dies. Un desastre, vaja. Però per tu vi... Biodinàmic? No, Rioja, gran reserva. Ah, aquest sí. Llavors, la Sílvia no ve. Però no t'acabo de dir que està malalta. Llàstima, amb les ganes que teníem de conèixer-la. Sí, ella també tenia moltes ganes de conèixer-vos. Però no era la millor opció portar-la i que us contagis a tots. I què? Puc passar o me n'he d'anar? Passa, home, passa. Hola, hola. Què tal? Hola, bon dia. Ui, que maques aquestes arracades. Tu sí que ets maco. Blanca. Hola. Què passa? Què ha passat? Com que què ha passat? No haureu tallat. No, no hem tallat. Llavors, heu discutit. Clar. Tu ets gilipolles? No, no hem discutit. Ah, però per cert, Pep, quina edat has dit que tenia? No he dit l'edat que tenia, Antoñito. Ah, no? No. Té la nostra edat. Ah! Ah, què? Re! Havíem dit que no farien comentaris amb algú sobre la Sílvia. Però si no vinc! Però jo sí que estic aquí. Sílvia és un nom superbonic. Sílvia i Pep sona molt bé. Explica, explica. Estàs enamorat? Doncs no ho sé. Com se sap si un està enamorat? M'ho dius a mi? Clar, tu ets psicòloga. Entens el tema, no? Si parles 30 minuts al dia amb ella, és que estàs enamorat. I si en parles 60? Això és que estàs molt enamorat. I si no parles mai, és que estàs casat. Perdona, però m'ho has portat en safata. Ni casa, Anna, ni casa. Està boníssim, això què és? Trufa negra. Ei, al final tenim casat a Rol? Doncs no, encara no. Escolta, la trufa aquesta està tremenda. Aquest hivern hauríem de portar-nos en tonelades. Doncs convindria, perquè a la botiga d'aquí baix la venen a 250 euros als 100 grams. I són unes trufes així. 2.500 al quilo? Però si això és una pasta. Digue-m'ho a mi. Escolta, i per què no plantem trufes a la pedrera? Trufes? A la pedrera? Sí, on tenim la casa? A veure, Monger, que allò no és un terreny fèrtil, que les trufes no creixen en situacions tan fotudes, home. A l'hivern allò és molt bé. Sí, Irlanda és allò, va, si està tot ple de pedres. Us adoneu que seran les primeres vacances sense la Carme i el John? Sí que es fa estrany, sí. L'altre dia vaig estar parlant amb ella. Us envia records. I com està? Ha tornat a casa els seus pares, a Saragossa. I els nens? Amb qui s'han quedat? Els nens? Amb qui vols que s'hagin quedat? Amb en John? S'han quedat amb ella. La pobra està desfeta. Home, entenar que aquell teu marit aspira una tia que podria tenir l'edat de la teva filla, això destrossa qualsevol. Sí, sí. A mi em fa molta pena, la pobra. Haurà de passar molt de temps perquè ho superi. Escolteu, vosaltres ho sabíeu? No. Clar que ho sabíem. Que no. Vinga, va. Ai, per favor, ja és clar que ho sabíeu. No, home, que no. A més, suposadament, si ho haguéssim sabut, què? Li expliques? Home, doncs si tens una relació d'amistat amb algú, li dius. Ah, és a dir, que segons tu, si ho haguéssim sabut, hauríem d'haver dit: ei, Carme, que el teu marit s'està follant un pibon de 21. Estoi, tio. Així que aquesta sí que era un pibon de 21 anys. A veure, que era un exemple, ho he dit per dir. A veure, anem a pas. No som amics de tots dos? Si haguéssim parlat, haguéssim fotut la pota, sí o sí. Clar, és que aquestes coses són molt delicades. Si parles i destrueixes una família, de qui és la culpa? D'ells, no del que ha anat amb la historieta. Ah, no, doncs millor deixar-ho clar al principi. A mi, si aquest m'enganya, m'ho diu. No. No t'ho diríem mai, això. Aquests es guarden tots les esquenes entre ells. Són tots iguals. És una guerra perduda. Som massa diferents. Com un mag i un PC. Ja. I qui se suposa que som nosaltres? Els PC. Els Spectrum. Costen poc. Pillen tots els virus i només poden fer una cosa a la vegada. En Toni, per exemple, a la dutxa. O cantes en segona. Les dos no, perquè s'atabala. I nosaltres som com els mags. Intuïtius, ràpids i elegants. I podem fer més d'una cosa a la vegada. Costen un ull de la cara i només són compatibles entre si. Exacte. I què? Què se'n sap d'en John? Doncs res, que està amb aquesta tia de 21 anys. Pobret, l'infern és allò. No, que ho dic en sèrio. Us n'imagineu a concerts del Justin Bieber? O de Botellón, amb una bossa de sucre? El més segur és que li fotin tot, eh? La casa, el cotxe, els calés... Home, tampoc et passis. Què? Pregunta-li en aquest. Tu què? Quan et vas divorciar, et deuríem desplomar, segur. A mi? A mi què m'han de treure? Collons, els calés. Quins calés?
si només sóc un pobre professor d'educació física. I ara ben gordo. I ara més? A l'atur, Pep, i ara a l'atur. Sí, sí. Una mica més i és ella la que m'ha de donar els diners a mi. Sí, però tot això sense fills és una mica més fàcil. També és mala sort, eh? Mira, una família trencada per un missatge. No, no, per un missatge no. Per un putot de 21 anys. Bé, ell també tindria part de culpa, per descomptat. Si la Carme no hagués llegit el missatge... Ara serà culpa de la Carme per haver llegit un pobre missatge. A mi que això, has d'anar una mica més en compte i esborrar els missatges. Vaja, és el primer que faria jo si enganyés la meva dona. Perdona? A veure, però no ens ho preguem tot al peu de la lletra. És un parlar per parlar. No, no. En què exactament s'ha d'anar en compte? Amb els missatges de text? O amb què ets un fàstic de persona? Perdona. Jo l'únic que dic és que això... Això és la causa de tots els problemes. Quan no hi havia mòbil, era molt més senzill. No, la culpa sempre ha estat aquí, i que sou uns pocs. El mòbil no té culpa de res. És a dir, ara som uns pocs nosaltres, i valtos que sou unes monges de la caritat? Aquest és el meu Toni. L'únic que està segur és el que tenim aquí. Això és com una caixa forta, no hi ha contrasenyes. I en canvi ara, on tenim el cap? El mòbil, i el deixem a sobre la taula a mà de qualsevol. El Toni no em deixaria mai el seu mòbil. Què vols dir? El que estés. Doncs mira, aquí el tens. Mires tu quin problema hi ha. L'agafo. Agafa'l, agafa'l. En sèrio m'ho dius? 7-2-7-2. Toni... Agafa'l. Mira, mira com li tremola la mà. L'agafo en sèrio? Toni, tio, que t'estàs fotent blanc. Sí? Agafa'l. Vale, jo l'agafo, Però a canvi, em dones quatre. Ja et dic el que trobaràs. Missatges del pediatre... De la teva germana, queixant-se de que no el truques mai. Segueixo? No, millor que ho deixem aquí. Va, us ho deixem aquí. Tu, per exemple, li deixaries el teu mòbil a l'Edu? Jo? Esclar, si jo no tinc ni contrasenya. Ah, no, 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 a mi deixa'm estar. Jo no vull veure les teves coses, eh? A més, jo no sóc jo. Aquest se'm passaria el seu mòbil abans de deixar-me'l. Esclar, com que és psicòloga sap perfectament el que penso, tu. És boníssim, ens enfadem directament, sense haver de discutir. Mira, carinyo, aquí el tens. Clar que ara es pensarà que ho faig per portar-li la contrària i aleshores no té cap valor. Res del que fas últimament té gaire valor, amor meu. Doncs... Bé, que ningú té cap secret, no? No. No. Colló, però sí que som avorrits. És que quin secret vols que tinguem? Que ens coneixem tots de memòria. Clar. Espereu, se m'ha acut una idea. Anem a jugar un joc. Deixem tots els mòbils a sobre de la taula. I? Doncs, mentre duri el sopar, trucades, missatges, whatsapps i tot el que anem rebent, ho llegim i ho escoltem tots junts. Com que no tenim secrets... Està bé. Aquí va el meu. Mira, té valent. Com que t'he de ser a casa amb cagarrines... Ho hagués fet igualment. Escolta, Blanca. De què va tot això? Doncs va de passar-ho bé. Doncs jo, perdoneu, però jo no li veig la gràcia. Serà que tens alguna cosa a amagar? Qui? Jo? No. Doncs comença tu. Què passa? Que et penses que no m'atreveixo? El que passa és que no em vull enterar de coses que no em ve de gust saber fent el pàllos d'aquesta manera. Si tens un embolic, és cosa teva. Si tingués algun embolic, no seria tan ximple de deixar-ho per escrit. Per mi no hi ha cap problema. Ah, no? Doncs per mi tampoc. A veure, això és similar al joc de la veritat. Us en recordeu el que jugàvem quan érem petits? I de petits també ens matava palla. Vinga, amor, no siguis avorrit. O és que m'he de preocupar per alguna cosa? De mi? Què va? Mira, aquí el tens. Però, a veure una cosa. Tot això va en sèrio? No sé, és que em sembla de mal gust deixar els mòbils aquí damunt de la taula. Però si sempre el deixes cap per baix. Com? Ho fas així. Què penses que no ho he vist? Però això són manies que es fan sense pensar. Ah, i no penses que la pantalla es ratlla i són 150 euros canviar-la? És de titan. Bé, bé, així no són només 50 euros. Apa! A ratlla pantalla. Està bé així? No, així no. Ai, què passa, per favor. Ara sí. Ah. Gràcies. Bé, doncs ja no hi ha marxa enrere. Se'n posa el club! Fins després!
eclipsi? Si truco a la meva mare, ja es dic jo que no li penso agafar el telèfon. Va, a mi tot el rotllo aquest d'aquest joc no em sembla una bajana. Hòstia! I què ha posat això així? Jo, Cel, queda molt més cuqui. Blanca, quina ensurt, la mare. El gerro, els ploms i això, semblava un poltergeist. Bé, que jo me n'adoni. Puc agafar un mòbil que em doni la gana? No, no, no. Només el que vagi arribant durant el sopar. Trucades, whatsapps, missatges... O sigui que el que li toqui, li toca. Exacte. Com a la ruleta russa. Facebook? No! Facebook no! Sí. Per què no? Facebook per què? No sé. Està ple de notificacions, de missatges, de coses... No sé, ens passaríem tota la nit amb el telèfon a la mà. Facebook no, ni parlar-ne. I no val que algú de vosaltres tingui dos mòbils. Ni que estigui en mode avió, eh? Collons, avui estàs valinosa, Eva? Ai, en la teva dona al fons, està avui toca collons. Avui no, sempre. Com va el tall rodó? Ara li faig un cop d'ull, carinyo. Escolta, quina Sofi, per on para? Has sortit a veure l'eclipsi amb unes amigues. L'altre dia me'n vaig trobar pel carrer. Caram, tu! Com s'ha posat, la Sofi? Quina edat deu tenir ja? Farà 17 el mes que ve. 17? Uf, uf, encara recordo com va fer 10 anys a la casa de Sevilla. Sembla que fos ahir. Edu, és el teu? Desitjo el teu cos. Doncs sí que comencem bé. La mare que el va parir. Qui és? No ho sé. Eduard. Que no ho sé, amor, no ho sé. No, amor, no. Mira, et truquen. El mateix número? Sí, el mateix número, agafa'l. L'has d'agafar! Què dic? Agafa'l. Hola? Qui és? No és ningú. Torna a preguntar! Pregunta. Hola? Què diu? Qui és? Oh. Qui és? Oh, el teu cos. Ara que et toca, dic! Al fons, ets un... Un cabronàs, digue, no et talli, un cabronàs. Quina mare... Hauries d'haver-te vist la cara. Res, home, res, que és el de la feina, que si voleu el poso també. Sí, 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 deixa-la aquí, només que sigui que deixis de fer el burro. No, la pago i ja està, eh? Bé, de què parlàvem? De la teva filla Sofi. Uf, sí. Doncs això, que està adolescent total i és impossible tractar amb ella. Jo no sé si seria una bona mare. Per què? Que ho esteu intentant? Això sembla. Ai, felicitat! Mira que bé! Bueno, doncs brindem per aquests dos. Ah. Bé, esperem, esperem. Encara no hi ha res que celebrar, eh? Esperem que arribi i llavors sí. Bé, el fet que algú folli és algú brindat. Això sí! Per favor, quina poca categoria, quina poca gràcia, quina poca de potana, sisplau! Ai, pobret, què passa? No ho hauria d'haver dit? No, ara aquí cadascú que digui el que vulgui, no? Ai, que t'he deixat malament davant dels teus amics. Saps què? Fem veure que després de 15 anys seguim follant cada dia. Està bé així? I a qui li importa si follem els dilluns, els dijous o el dia de Sant Jordi? És que el nostre no va per dies, va per hores. Els fills i el sentit que donen a la vida. No. I els que no tenim fills, què? A mi la historieta aquesta de que la vida no té sentit sense fills, perdoneu, però no hi estic d'acord. Bé, doncs brindem per l'eclipsi. Ei, ei, que no ho deia per vosaltres. Això de tenir fills és la típica excusa de les parelles que s'avorreixen, com una fuga cap endavant. Com? Tenir un fill és una sortida cap endavant? Potser. A vegades la gent busca alguna cosa que solucioni una situació que no dona més de si. Molt bé, Pep. Molt bé. Doncs en el meu cas, no vull un fill per seguir endavant, per descomptat. No? I per què el vols tu? Doncs per completar una vida en parella, per sentir-me realitzada com a dona... Ja. I què passa? Que una parella sense fills no pot ser feliç ni sentir-se realitzats? Sabeu què? En realitat, les parelles sense fills són més felices. Fantàstic, reina. Tenir un fill és com una espanalla. Que em fa així. Comportes unes quantes avui, eh? Ja callo, ja. Doncs mireu, jo el millor que he fet en la meva vida és tenir a la meva filla. És més, si hagués estat per mi, n'hauria tingut més. Mira, jo com poso la meva filleta dintre el llit i em mira amb aquella careta i em diu ets la mama més bonica del món, en aquell moment sóc la dona més feliç de la Terra. Brindem per això. Bé. Espera't que tingui 17 anys i que creui de vorera perquè els seus amics no et coneguin. Aleshores, el millor que has fet a la vida et farà la dona més feliç de la Terra.
Oh, és el meu. És la meva germana Marta. Què faig? L'agafo? Agafa'l. Però posa l'altareu, eh? Sí, sí. Hola, Marta. Hola. Bé, vés amb compte amb el que dius, que estàs en altaveu. Hòstia, que això no va. Com que estàs en altaveu? Doncs això, que estàs en altaveu. Ai, treu-lo. No puc. Per què? És un joc, no puc. Digues. Hola a tots. Hola. Hola. Bé, el que podes fer? No, parla ara, parla ara. Ei, què vols que et digui? Doncs no ho sé, per alguna cosa m'hauràs trucat. Sí, per feina, per temes personals. Bé, no passaré, ja parlaré demà. D'acord. Ep, però Marta, que si em trucaves per allò de la feina a València, que sàpigues que no l'agafaré. D'acord, d'acord. Et truco demà. D'acord. Un petó, adéu. Home, Pep, no val. Si li dius que estem escoltant, ja no té gràcia. Ai, perdoneu, m'he posat nerviós. Escolta'm, què és això de la feina de València? Res, la meva germana Marta, que m'ha trobat una feina a una escola privada a València. I no l'agafaràs? No, no l'agafaré, està molt lluny. València, lluny? Si anaves són dues hores. Sí, ve tu tres cops per setmana, de Barcelona a València i després en parlem. A veure, Pep, si et vas esperant que et caiguin ofertes de feina del cel, no anem bé, eh? No estic esperant que em caiguin ofertes del cel. Estic tirant currículums a tot arreu. Pep, quan fa que no treballes? 4 mesos. I en aquests 4 mesos, de quantes escoles t'han contestat? Que és un puto judici, això, ara? No, és que no hi havia dret. No podien fer-te fora d'aquesta manera. Els fots una demanda i guanyes sol. No és que m'hagin fet fora, simplement. És que hem deixat de renovar el meu contracte, que és diferent. Bueno, van ser 10 anys a mitja jornada. No poden fer-ho. Fes-me cas, els destrossem. No, Toni, no, que hi he treballat tota la vida. Deixa-ho. T'esperes, res, 3 mesos i et readmeten segur. T'ho tramito jo al bufet. Gràcies, però no. A més, amb una mica de sort, potser em cau alguna cosa bona. No pots quedar anclat en el passat, home. Has de mirar cap al futur, sempre endavant. Sempre cap endavant. Mira'm a mi, per exemple. Ja he posat en venda la llicència del taxi. Oh, com? Per temptejar, per veure quan m'ofereixen. I quan m'ho pensaves dir? Doncs ara, carinyo, ara. T'ho estic dient ara, no? A veure, Uber, Cabify, Car2Go, us sonen? Sí. En un any, el taxi ha desaparegut, màxim 2. Jo ja no estic per anar a manifestacions i tot el dia de vaga, no. Has de mirar cap endavant sempre. Sí, sí, sí. I tu encara segueixes amb aquest? Doncs mira, això sembla. Ai, amb qui estaries millor, eh? Uf, el meu pare. Ara sí, tothom callat, eh? Sí, sí. Hola, papa. Hola, tesor. Què tal, com estàs? Bé, sopant amb uns amics. Vale, vale. No tant de tinc, doncs. Escolta, que he parlat amb la infermera i l'operació diu que la pot fer també a Barcelona. Que ve 2 cops al mes i es queda al Majestic. T'envio el seu contacte i parles amb ell? Sí, d'acord. Gràcies. Vale, un petó. Adéu, un petó a la mama. Què és això de l'operació? Que es fa una mastoplàstia d'augment. Eh? Et fas un augment de pit? Sí, m'opero les tetes. No me n'havies dit res. No, però si tu ets psicòloga, les psicòlogues no superen els pits. Home, i així sí que són una mica raro, sí. No és que no m'agradin, les vull millorar i punt. Doncs en teoria hauries de fer que t'agradessin. Per? Doncs perquè ets psicòloga, se suposa que t'has adaptat al com ets. I m'accepto? Doncs sembla que no. Però tu de què vas? Que una que supera les tetes no s'accepta? Doncs no. A veure, jo m'accepto tota, menys les tetes. Home, a mi una psicòloga així potent també em posaria molt nerviós. Però que em poso tetes, Toni, no 2 melons! A veure què jo me n'assabento. Et fas un augment de pit. El teu marit es dedica a això i et busques un altre metge. Això, per què no li poses els pits tu, Alfons? Doncs perquè el seu senyor pare, aquesta eminència, no vol que ho faci jo, sinó aquest tal Estremera. Un metge tan collonut que opera a Barcelona però viu a Nova York. No un qualsevol com jo, no. Un que posa tetes i culs a les celebrities a una clínica del Passeig de Gràcia. Has acabat? És així o no és així? No, no és així. Ah, no? Llavors? Doncs que un marit no li pot posar les tetes a la seva dona. És que és qüestió de lògica. Ah, li treu tot el morbo. Sí, és com el cuiner que es passa tot el dia cuinant i després no té gana. No, el que passa és que el seu pare es pensa que jo sóc un inútil.
Ell hagués preferit algun cardiòleg o un cirurgià com cal, algú com ell. No, tots els pares volen el millor per les seves filles. I jo també vull el millor per mi, no et fot. Però el meu pare es passava tot el dia posant falsos sostres i enrajolava lavabos. No tenia gaires opcions, jo que diguem. Però mira, vaig estudiar, em vaig treure la carrera i em vaig especialitzar en cirurgia plàstica. I no me n'avergonyeixo. És més, collons, m'agrada. Clar que sí, carinyo, clar que sí. Ah, doncs mira, fes una cosa. Que una teta te la posi d'este mera aquest i l'altra al fons. Ah, i mirem quina està més bé. I comparem. Vosaltres esteu molt graciosets, no, aquesta nit? I tant. Mira, és veritat, Eva, tens tota la raó. És com si la teva dona fos la teva psicòloga. Seria estrany, no? Sí, ui, sí. Aquest es tira un tret abans d'anar al psicòleg. Per què dius això? Saps que no és veritat? I tant que sí. A mi també em posen molt nerviosos els psicòlegs. Què voleu que us digui? Sí, sí. Jo no li explicaria les meves coses a un desconegut. Per això estan els amics, no? Jo us ho explico tot a vosaltres. Mm-hmm. Ell pensa que la meva feina no serveix per res. Però això no és veritat, què dius? Però ho penses? No, jo el que penso és que tu i jo ens dediquem al mateix. Intentem fer més felices a les persones. A tu et dura un parell d'anys i a mi només un parell d'hores. Però és el mateix. Tranquils, tranquils. Què és el fons? Ja hi vaig jo. Bé, perdoneu, Perdoneu. A mi aquest joc m'està posant molt nerviós. Perdoneu, però surto a fumar una mica. Tornes a fumar? Sí, és que des de que ho he deixat que m'he engrassat 10 quilos i els haig de perdre. Ah, sí? No se'n nota gens, eh? Ha? Ha. Doncs espera, que t'acompanyo. Collons, Toni, s'està posant vermella de veritat, eh? Oi que és increïble que coincideixi l'eclipsi lunar amb el perigeu? Amb què? Amb el perigeu, quan la lluna està més a prop de la Terra. Els maies diuen que això no passarà fins al 2033. I saps què? També deien els maies que era símbol d'alguna cosa terrible. Com de terrible? Doncs que destrueix el temps, que trastoca la gent i que passen coses que no haurien de passar. Caram, Toni, sí que en saps el tema. Sí, perquè ho he estat espionant ciències per internet. El teu bufet? No, home, no. El meu fill Xavi, que t'entregà dilluns un treball de segon d'ESO i porto tota la part de merda aquesta d'aquí. Per sempre. M'has de fotre un cop de mà. Amb el treball d'en Xavi, eh? No, és una altra cosa. A veure com ho explico. Digues. Resulta que tinc una amiga. Una amiga? Una amiga? Una amiga. Doncs una amiga, collons, una amiga! Vale, d'acord. El cas és que totes les nits, allà a les 10, m'envia un missatge de bona nit. Una foto. Una foto? Quina foto? Una foto, collons, una foto, una foto! Quina foto? Toni, quina moguda! Sí, quina moguda, sí. Què vols que faci jo? Com et puc ajudar? A veure, tu i jo tenim el mateix món, no? Sí. I seiem l'un al costat de l'altre. Doncs quan arribi la foto, ens canviem els mòbils... I total, qui se n'adonarà? Ja! Però només quan siguin de la foto. Després ens els canviem un altre cop i ja està. I ja està. I la foto m'arriba a mi. Ah, però què més et dona si estàs solter? No, jo ja no estic solter, eh? Sí, dius que és la Sílvia, que aquí ningú la coneix. Sí, i quan vingui i us la presenti, què? Doncs no ho sé, ja veurem què fem. Oh, tio, per un puto favor que et demano. Tio, Toni, no podies haver pensat això abans de posar-te a jugar en aquest joc de merda? Però si he dit que no mil vegades. L'Anna s'enfadaria si continuo posant més pegues. A mi no em piquis en els teus merders que no em ve de gust, hòstia. Hòstia, que t'estic dient que em deixaria, collons, que no ho entens. I tu no, no et ve de gust, no et ve de gust. I llavors què fem? Trenquem una família? Vols que em treguin els fills igual que en John? De quin tipus de foto estem parlant? Res. Una foto seva. Però com seva? Em voles ensenyar-ho tot? Què dius? Una foto! Però... rares. Com rares? Ai, jo què sé, rares com t'agrada a tu, Toni. Lligades, vesties de cuir, rares. Ah,
sadomaso! No, home, no! Què és un selfie? Un selfie? Toni, m'està a punt d'agafar un junyó de l'hòstia, eh? Mira, ahir va enviar una foto amb un pijama del Pluto. Del Pluto? Sí, del Pluto! Això em sembla estrany. Però, Toni, quina edat té? És més gran del que sembla. Toni? Toni. T'ajudo? T'has canviat el pentinat? El Toni ni s'ha donat compte. Tampoc te l'has canviat tant. M'ha arribat allà al cap i ni se n'entera. Escolta, si no t'ho dic, el rebento. El teu marit sí que va al psicòleg. Com? Va al costat del bufet del Toni en una clínica. Edu, és el teu. Lola, truca'm, és urgent. Uf! Qui és aquesta tal Lola? El nom promet. Ho sento per vosaltres, nois, però la Lola és la noia de centraleta de radiotaxi. Bé, no sé com estarà el tall rodó, però espero que estigui bo, eh? Serviu-vos. Està una mica soso. Ja, però és que si et passes de sal després no té remei. Però té una pinta boníssima. No, no, perdona, però truca-la, no? A veure què vol aquesta tal Lola. Trucades de feina, no, eh? A veure, que segur que és alguna substitució o canvi de torn. Ui, mira-la com defensa el seu maridet. Com es nota que estan casats de fa poc. Amor, defensa't tu sol. Va, truca-la. Que no, que em cau la substitució, segur. Les normes són per tots iguals. Però a veure, tu què vols? Que ens esgarri el sopar? O pitjor, demà diumenge? Anem amb els seus pares. Trucarà, collons, trucarà! No siguis imbècil! Ui, un... Pep és teu. 120, go, are you ready? Però què és això? És una app de fitness. Es perden de 8 a 12 quilos en 12 setmanes. Funciona segur. Igual que fer ara mateix, a mi sopar. No, només quan em truquen. És que com vols que si no que trobi feina d'educació física, amb aquesta pinta. Si no ho faig, o em posen més exercicis, o em truquen a les 2 del matí. I què et sembla si et faig una liposucció? No dic de posar-li pits, perquè ja et té. Hòstia! Me cago la punyeta. Posa-li sal, una mica de sal, que si no se'n va. Si no, vi blanc, vi blanc. El llibre sobre la negra, marxa segur. És que és la meva camisa preferida. Anem al lavabo rentat. Sal, sal. Amb sal marxa. No, sal no, que si et passes ja no té remei. Ai, et sap greu el fons. Mira aquest sapastre, Anna. És 50. Què és 50? Si n'has fet 20. Que no, que no. Que n'he fet 50. He fotut 4 bots. I ja estic balda. Record. Diumenge 6, recordatori IVA. Què és IVA, amor? L'IVA, que demà pago l'IVA. Ai, esclar. Per què no m'ho havies dit? Per què? Doncs que anaves a teràpia. Collons, doncs perquè... Perquè hi vaig de fa poc. I de fa poc, fa quan? Doncs fa 6 mesos. I 6 mesos és fa poc? Collons, no t'enfadis, eh? No, no m'enfado, però és que mai havies volgut anar a teràpia. Doncs ara sí. I ara sí, per què? Doncs mira, perquè estic tan malament que qualsevol cosa serveix per qualsevol cosa. Encara que sembli una bestiesa. Oh, gràcies. Jo també t'estimo. Mira, Eva, ja sé que tu em vas insistir en això de fer teràpia de parella. Però és que aquestes coses és millor fer-les per separat. Per això no et vaig dir res. Doncs no. Aquestes coses es fan en parella. Sí. Però entre dos especialistes i un idiota. Però tu què et penses? Que tot és com una competició? Que tot és com un partit de pàdel? Doncs convida uns amiguets teus. Amb això tens raó, eh? Ho converteixo tot en una disputa. Ara tinc raó? Uau! Perfecte. És que com que sóc una complexat, m'intento sempre posar per sobre. Sempre em poso per damunt. I sempre vols tenir l'última paraula. Sí, això és el que diu el meu psicòleg. Que he d'aprendre a cedir. I encara diu una altra cosa. Diu que aquestes, les parelles que superen el tràngol, són aquelles en les que un dels dos és capaç de fer un pas enrere. Aleshores, la parella fa un pas endavant. Això diu? Això diu, sí. Que per anar endavant s'ha de fer un pas enrere. No t'enriguis, que és un dels teus, eh? Va, canvia't de camisa. Que no em canvio de camisa, collons! I una foto.
foto pel Pep. És la Isabel. El loro que no és la Sílvia, eh? Au, Pep, ensenya'ns què és això, va! La mare que et va parir. Què és? Però Pep, Pep, però què és? Mira, mira, mira el fot, que això ho has de veure, tio. Mare de Déu, Pep. De qui és això? Del Pep! És del Pep! Però tu que estàs estudiant anatomia o què? Ginecologia! A veure? No, no, això no és per vosaltres. I tant que sí, veure-ho. Però què és això? Quina guarrada! Ai, ai, al·lucino amb els teus rotllos, Peps. Quin rotllo ni quin rotllo. És una noia que conec del gimnàs, res més. I què està fent? Pilates? Què fas, Tiber, com t'hi posaràs? O algun ritual satànic, també. Toni, tu mutis ja la gàbia, eh? Mira, un any sense ens ha marxat una rosca i mira l'ara. Que és una noia aquesta mig boja. Va, tornem al mòbil. Sí, sí, mig boja. Mira, que se'm cau el llapis, que se'm cau el llapis. A veure. Mira, mira. Què és? I això que té aquí què és? Ostres, però si sembla un membre. Home, no. No, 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 no. Té pinta de que és una serp, això, eh? Serp? És una serp amb una poma a la boca. És el típic tatuatge bíblic. Eh? Però això... potser millor que ens ho expliqui el mestre, eh? Què n'opines d'això, Pep? Doncs opino, estimat amic, que s'està sortejant una hòstia i que tu tens tots els papers... Vigila, amb el mòbil. Toni, no em toquis els ous! Missatger. Sí, però va, no tant... Va, que ha sigut una bruta tonta. Toni, que és el teu. El meu? Sí, sí, el teu. I aquest to? No, no ho sé, hauran sigut els nens que me l'han canviat. Ah. És l'Albert. I què diu l'Albert? Com estàs? I qui és l'Albert? És un del bufet. És un tio de puta mare. Ah, no em sona. No, no, perquè va entrar quan tu estaves de baixa per maternitat. Ah. És un tio collonut. I no li contestes? No. Per què? Home, doncs perquè t'ha escrit. Ah. Sí, sí, clar. Escriu-li. Digue-li... estic bé a casa. I vale. Per què li ha de dir que està a casa, si està aquí amb nosaltres? Home, digue-li, estic sopant amb uns amics, ja et trucaré demà. Vale, vale. No, vale, vale, no. No, sí. No, per què li ha de dir on és? Exacte, per què ha de dir-li on som? Què passa? Que ja no hi ha intimitat, ni vida privada, ni res. És que abans la veu es preguntava, com estàs? I ara es pregunta on ets. És insuportable. Exacte, tens tota la raó. És que és important. És molt important, això. No sé per què hem d'estar pendents de tots a totes les hores del món. Ja et trucaré jo, no, si em dóna la gana. Sabeu, abans teníem el contacte de 10 o de 20 persones. I ara, per la merda dels mòbils, tenim el contacte de què? De 100! I si no les truques en 5 minuts s'enfaden. Oh! I a sobre, la merda de que tinc controlat quan estàs en línia. És que tothom... tothom, a totes hores! Saben on ets? Ta mare, la teva xicota, el banc i sobretot de nit. Què feies connectat ahir a les 5 del matí? I a tu què collons t'importa que no em connecto jo? És que ja n'hi ha prou! És que ja n'hi ha prou! Està bé, doncs no li envio cap missatge. Doncs no li envies cap missatge. Apa! L'Albert aquest és un pesat. I un mail per l'Alfons. De qui és? Quina cara de collonit que se li ha posat. Llegeix amb dos. Viatges Fènix. Ho veus? És l'agència. Un missatge per l'Anna. Primer anem amb el mail de l'Alfons i després el missatget aquest d'Arc. Vale. Doncs llegeixo. Estimat senyor García, l'informem de que no tenim disposat res més per un preu inferior a 100 euros, degut a la temporada alta. Si voleu incrementar aquest pressupost, podríem trobar alguna cosa. Restem a la seva disposició. Salutacions.
I es pot saber qui ha posat un preu tope? No sé, he demanat un pressupost. Ja, però qui ha decidit que no ens podem gastar més de 100 euros? Home, tal com estan les coses, doncs no sé, he pensat que... Tal com estan les coses, per qui? Collons, per tu? Una mica per tots, no? És massa per tu, 100 euros per nit? Ara fotem! Que no és això, no és això. Que si jo dic que vinc, és que puc pagar, carai! És que el que passa, és que decidiu les coses en un grupet d'aquests del WhatsApp, del pebrots. Què passa? Com es diu aquest grupet, en el que no em teniu a mi? Tots menys l'Edu? Salvem l'Edu? Es diu l'Edu és un notes, així es diu el grup. Mira, si vols, truco demà a l'agència i els dic que barra lliure, eh? Que suite per tothom, jacuzzi, piscina... Pareu, pareu, que he estat jo el que he demanat un pressupost inferior a 100 euros. No sé si ho recordes, però estic a l'atur. Tu vas dir que no venis. Ara vol venir perquè té parella. He canviat d'opinió. Et sembla bé? Sí, sí, però que porti la contorsionista. Toni, no em toquis els ous. Deixa de tocar els mòbils, hòstia. A veure. Estimada senyora Rovira, mira, l'informem que acaba de quedar una plaça disponible. Si contesta aquest missatge abans de 24 hores, rebrà un 15% de descompte. Mira tu que bé. Per més informació, no dubti en posar-se en contacte amb nosaltres. Atentament, residència de la tercera edat, al Cipre. Què és això del Cipre? Una residència? No. Bueno, sí. L'altre dia vaig acompanyar la Maria a veure la seva mare. I ens van ensenyar el lloc. I la veritat és que és fabulós. Els vaig donar el meu número de contacte perquè m'enviés una informació. Ja està. I per qui és la residència? No serà per la meva mare? Però si és un hotel brutal, fan uns esmorzats. Oh, ous, bacons, salchitxes! No sé, tu creus que és normal que no me n'hagis dit res? Ai, però si no tinc ni el contacte guardat, Toni. Home, no ho sé, és que ho trobo molt fort, no? Que volies fer-la fora de casa? Però si jo no vull fer fora de casa ningú, per favor. Oh. Ella que està com està i es desviu per nosaltres. Doncs mira, sàpiga si s'encarrega de la casa, s'encarrega dels nens, s'encarrega de tot. Aquest és el problema. Quin és el problema? Que m'ofego! Que des d'aquí no amb nosaltres m'ofego! Ho fa tot! La tele, les cortines, tot! I sempre està pel mig! Digue'm, quan fa que tu i jo no estem sols? Ara! Ara mateix, si tu i jo estem aquí sols, és gràcies a ella, perquè ara mateix s'està encarregant dels nens. No, no penso entrar en aquest terreny. No, no, no. No, tens raó. Perdoneu. Ho parlem millor a casa. No, a casa no, perquè està ta mare! Doncs a mi la meva sogra em cau genial, però viure amb ella, no sé jo. La meva mare? Oh, la foto fora de casa, jo abans que tu. Quina hora és? L'Eclipsi? Ai, se'ns ha passat per ara. Quina meravella. Lluna de sang, més gran que mai. Ostres, sí que està enorme. És com un somni. Sí, o un malson. Sí, sí. Els maies deuen estar al·lucinant. Que graciós ets, Pep. Tu mai et preocupes per res. De què m'hauria de preocupar? Doncs mira, sàpigues que totes les cultures avisen d'un eclipsi d'aquesta magnitud. Diuen que torna bojos a la gent. Ei, va, fem-nos una foto, vinga. Oh, què passa, veig? Esteu sempre amb les fotos. Vinga, va, un selfie, va. Sí, una mica de postureig. Ei, Alfons, tu no t'hauries de canviar la camisa per la foto? No. No em canvio la camisa, collons! Vale, d'acord. Acota't, així no sapeu la panxa, eh? Ja, ja. Vaja bé. Vinga, va, ben juntets. Però ja saps com funciona això, tu? És que és nou. Ai, blanca, blanca. Acota't, acota't. Vinga, va, tots junts. Conto jo? Eclipse! Vinga, els Alfons també, un somriure! Amunt! Vinga, els Alfons! Que no sortim. Com?
T'has pitjat malament el botó. No, sí, la foto està perfecta. Aquí surt la lluna, però nosaltres no sortim. Això és que has fet la foto abans i ara no has apretat el botonet. Ai, que és tonta. Aviam, que no soc simple, que sé fer una foto. Va, fem-ne una altra i ja està. Vinga, doncs fem-ne una altra. Ui, missatget de... Gordi? I qui és Gordi? Ningú. El meu ex. Va, fem la foto o què? Deixa't estar de fotos i a veure què vol el teu ex un dissabte a la nit. A tu què et sembla que vol? I jo què sé? A més, no sé per què el tens per Gordi. Ai, doncs de quan sortia. Ja, doncs canvia. D'acord. Te'n costa? No. És que l'hauria de tindre pel seu nom i cognoms, que ja no és el seu Gordi. És el seu ex. Precisament. I això et molesta? Doncs sí. No us podeu fiar mai d'uns ex. Són com els japonesos, que no rendeixen mai. Segur que és un tio de puta mare. Hauria d'estar avorrit en un bar i li ha donat per trucar. Puc? Esclar, ja veus tu. Tinc ganes de... follar? Haurà sigut l'autocorrector. He de prendre pel sac, tu! Que no, amor, que no és l'autocorrector. Però em pots explicar de què caram estàs rient? Sí, t'ho puc explicar. Pues explica. Aviam. El Sergi, el meu ex, té una relació. Una relació de només sexe. Em seguiu? No. Bé, doncs realment és tot mentira, perquè ella està super enamorat. El cas és que sóc l'assessora sentimental del meu ex. I ja està, per això em truca. Però què cony dius? Què passa, que no em creus? No et crec. Ha sonat una miqueta improvisat. Ha sonat fatal! Entre tots dos, mira, fem una cosa. T'ho explicarà a ell. Hola, Blanca? Sí. Sort, estic fent pols. Què faig? T'ha trucat, no? Sí, m'ha trucat. I? M'ha demanat que vagi a casa seva. I tu no hi aniràs? No hi hauria d'anar, però és que tinc moltes ganes. Bé, Gordi, vull dir, Sergi, fes que se't passin les ganes, fill. És que no puc, Blanca. És que no puc de pensar en ella. M'està tornant boig. Però és que si vas després és pitjor, com sempre. Vaja, gràcies. Això ja ho sabia, eh? Quina ajuda. Escolta, gràcies a tu per trucar-me només quan et ve de gust, eh? Llavors ho tens clar? Sí, clar. Vinga, doncs adéu. Ho veus? I amb quina freqüència parleu? Ai, jo què sé, amor, quan té ganes de quan entra en crisi i no sap què fer, llavors em truca el pobre. Ai, si pobre! Doncs mira, li pots donar el número de la Eva, que és psicòloga. O que se'n vagi de putes, home! Recollim? Sí, que toca el postre. Oh, postre. Escolta, si et molesta que em truqui, m'ho dius i li dic que no ho faci més. D'acord, doncs digue-li. Doncs ja està. Doncs ja està. Trobo molt maco que tingueu aquesta relació. Tu, l'única cosa que has de fer és confiar en ella i punto. Si jo confio en ella, el que passa és que, no sé, que el seu ex li envia missatges dient que té ganes de follar, doncs em toca els ous, què vols que et digui? Ara que hi penso, el Gordi que no és el que té la casa Teruel. Esclar, per això la Blanca se n'anava sempre a buscar trufes. Això és veritat, té casa Teruel. Que no, burro. Ai, que ets un mirar. Calla. Quina pinta! Deixa estar els mòbils! Atenció, nova norma. No es poden tocar els mòbils de sobre la taula durant el sopar. Vale. Hòstia, merda! Digue'm, Pardalet. Hola, papa. Que pots parlar? És urgent. És que no sé com dir-t'ho. Però el pare és el Nacho ha marxat fora aquest finde i ell m'ha demanat que em quedi. O sigui, que dormi amb ell. Ja, i tu què vols fer? Jo, una mica sí que em ve de gust, però és que no m'ho esperava. O sigui, sí, però no aquesta nit. El que passa és que si li dic que no s'ho parla malament, me'n vaig manescar amb què? El que faig, papa? No, a veure, no te'n pots anar al llit amb ell perquè a ell no li vingui de gust o no li senti bé que no ho facis. Aquesta no és una raó. Tu ho has de fer quan tu vulguis. Ja. A més, la primera vegada és per tota la vida. No és una cosa per anar explicant a les amigues. Tu, si creus que quan recordis aquesta nit has d'estar contenta i se t'escapa un somriure, aleshores endavant.
Fes-ho. Però si creus que no estàs preparada o que tens dubtes, doncs aleshores espera't. Saps què? Què? Res. No, digues, reina, digues. Ai, és que m'ha fet molta vergonya avui quan m'has donat la caixa de condoms. Volia que se'm traguis la llengua. Ja, però és que no te'ls he donat avui perquè els utilitzis precisament, eh? Ja, però ja com si ho sabessis que passaria. Ai, escolta, si al final vaig a casa del Nacho, li pots dir a la mama que he anat a casa de Nora? I per què no li dius tu mateixa? Dir-li el què? Collons, la veritat. Ai, estàs de broma? Va, fa massa temps que porto dient-ho, eh? Has de parlar amb ella. Però si l'únic que fas enfadar-se amb mi, papa, no m'escolta mai. Ja saps com és, tama, has de tenir paciència. Massa paciència, papa. Val la pena, t'ho dic jo, home. El que passa és que tu estàs tan enamorat d'ella que no te n'adones de lo bruixa que és. Ei, tampoc et passis, eh? Ai, et deixo, papa. Moltes gràcies. Vinga, que vagi molt bé, pardalet. Un petó. Bona nit. Ho has fet molt bé. Felicitats. Es nota que t'està anant molt bé la teràpia. Mm. Tu què passa? Ho expliques a tothom o què? Només a l'Anna. Jo només a la Blanca. A mi m'ho dic a tu. Sou tots una colla de mamons, eh? En voleu més? Sí. Està boníssim. Boníssim. A mi la meitat d'aquest, si no et fa res. Doncs què? Escolta, Eva, jo també vull un trosset, sisplau. A tu no, que engreixa. Oh, ja que reparteixes. Gràcies. Oi que és bo? Tres, ja? Sí. Oi que és bo? Mm. Doncs l'ha fet la meva mare, que ho sapigueu. Ei, l'Albert. Què passa? Contenta'l. Sí. Ja va. Bé, ui. Et truco demà, que estic sopant amb uns amics. A veure si ho pilla el tio. Deixa-hi tranquil. Sí. Sopetat. L'altre cop. Capull, diu. Però... Quines confiança que té aquest tio. Però aquest tio és imbècil o què li passa? Sí. Més tonti no neix. Deixa-la estar. Ai, per favor, eh? Agafa'l! Què? Per la femella està! Sí? Home, ja era hora. I aquesta gaueta de mosqueta morta? Amb mi no cola, xaval. Tu no era que estaves malalt. No tenies vi. Ai, per què has sortit? Per què no m'has dit res? Que no contestes? Ah, no saps què dir. Vols que digui què et passa? Que no saps què vols a la vida. Això és el que et passa. La gent adulta prenent decisions, ho entens, però tu no, tu et fas el malalt. Després te'n vas amb els teus amiguets, a veure si t'aclareixes d'una vegada. Pregunta't a tu mateix si t'agraden els homes o t'agraden les dones. Em sents? Poti. A veure com us explico això, que no vull que passi el mateix de sempre, eh? A veure, resulta que l'Albert i jo, doncs, som companys de feina i seiem l'un al costat de l'altre cada dia. I així, dia rere dia i això, no? I bueno, hi parlem i molt bé. Jo no he donat peu a res, eh? A res. Però ell, mireu, ell és així. Ell és gay. I com que és gay, doncs mireu, que s'ha enamorat de mi. I ja està. Això és tot. Però quan digueu algú... Anna. Edu. Sí, que
N'hi ha un a la seva feina que és gay, tu, que és gay! Com és gay? Sí, sí, és gay. Ara no? Has tingut alguna cosa amb ell? Però que estem bojos o què? Ha existit una relació entre vosaltres dos? A veure, Anna, que és un tio que està enamorat de mi, que està pirat, que em segueix a tot arreu. És que jo no sé si ho dono compte, però és que els gais es pensen que tothom és maricón, eh? Però què passa? A part de posar pitxet científic, que ets el Freud, el puto Freud. Bé, potser no m'he explicat bé, però s'entén què vull dir, no? No, que és així que l'Alfons té raó. Bueno, jo el que vull saber és existit o no existit una relació entre vosaltres dos. Per l'amor de Déu, Anna! Portem 15 anys casats, que tenim dos fills. Hòstia, si tu em coneixes bé. No, però potser no. Hòstia, si jo sóc normal. Vull dir, que si ho fos tampoc passaria res. Cadascú sap el que es fa amb la seva vida. Però a mi m'agraden les dones. Però no totes. Una només. Tu, Anna, jo només t'estimo a tu. I això t'ho creus tu només, no? A veure, que entre jo i el tio aquest... Albert! Que entre jo i l'Albert no hi ha hagut res, collons! Com vols que t'ho digui? Torna a ser l'Albert. Ara que em va parir! Què diu? No, diu que... Textualment... Trobo a faltar els teus petons. Anna, atura't! Anna! Ei, que ets maricón? Ei, que felicitats, tio, que sí, dona, que sí, clar que sí. Clar, dona, tu intenta veure les coses amb optimisme. Passa'm el vi! Que et toquis el vi! Tranquil·la, eh? Que ha sortit de l'armari, tio, que no passa res, endavant! Felicitats, sí senyor! La prova de la brometa, no al fons, n'hi ha prou! Ja n'hi ha prou, no? No puc creure que sigui maricón! Anna, prou ja, eh? Em pots explicar on està l'avantatge de tota aquesta merda? A veure, primer de tot, no t'ha enganyat amb una altra. I segon, no ha posat en dubte la vostra relació, sinó que s'ha posat en dubte ell mateix. No, el problema blanc, exacte, és que un tal Albert troba moltíssim a faltar els petons del meu marit! L'amor de Déu! Tota aquesta xorrada és per culpa de la merda del teu aquest hòstia! Que aquí hi ha tota una explicació! Sí, veureu, hi ha una explicació molt senzilla. No ens has d'explicar res, eh? Perdona? I aquest to de veu, tu de què vas? Això que s'expliqui, home, això que parli. Jo estic bé, tu estàs bé? Estic de puta mare, xaval! Si no s'ha explicat en 20 anys, doncs és normal que li costi arrencar, no creus? Però aquí hi ha una cosa que no entenc. A tu què et fot? Que sigui homosexual? O que no et digui a tu que sóc homosexual? A mi el que em fot és que després de 20 anys no tinc ni punyetera idea de qui ets. Com que no saps qui és? És el Toni. El Toni, el teu col·lega. Amb aquell amb el que ho has compartit tot, amb el que has passat tants moments junts. Sí, sí, jo sí que ho he compartit tot, però ell no. No, ell no. Ell s'ha deixat un petitet detall que, no sé, potser a mi... M'hauria agradat saber. Així que a tu t'hauria agradat saber. Doncs sí. I això per què? No sé, Toni, tio. Perquè hem dormit junts, en plan cutxerita... Dius! Perquè ens hem dutxat junts i... Sí. És igual, va, que si tinc una mica i vull saber, punto. Després, jo ja decidiré si m'és igual o no. No, aquí sóc jo el qui decideix si li és igual o no. Però tu ho sents? Tu sents el que estàs dient? Tu sents el que no ens has dit fins ara? Aviam, es pot saber quin és el problema? Si és gay i no vol dir, doncs que no ho digui, ja està. No, està bé, està bé. Tots esteu d'acord, jo ho accepto. Aquí el raret, sóc jo. Per què ha d'haver-hi algú raret o no raret? Va, deixem aquest tema, què? Vaig a fer gin tònics. Vols un gin tònic? Sisplau. Vinga. Des de quan estàs amb ell? Oh, si no acabarà això, no! Anna, tot això és una bestiesa. Mira, fa mesos que ni em toques. Estava convençuda que tenies un putot com aquest del Pep. Almenys això tindria sentit. Explicaria moltes coses. Oh, sí? Quines coses?
Aviam, puc dir alguna cosa? No! Tu a callar! Estic farta de que us defenseu entre vosaltres. Ara parla ell i només ell. Digue'm, des de quan es dona amb l'Albert? Que em contesti! Des de fa poc. I quan veu que ve? Cap. No, no. L'Albert és l'únic. Tu, calla, malparit! Ara, marxem cap a casa que hem muntat plou el numeret, no creus? Sí! Marxem a casa, eh? Posem els nens un al costat de l'altre i els diem: mira, que el papa i la mama us han d'explicar una cosa, l'hòstia de didàctica! Quina creu? Ah, això sí! No li digueu a la vostra mestra que al vostre pare li agraden els meus, perquè si no, no es podrà venir a buscar a l'escola! Que fort. Una cosa és ser gay i l'altra és ser pederasta, eh? No, no és igual. Gay, pederasta, jihadista, comunista, fan de Star Wars... No, no, digues, digues què més, que també m'apunto. Aviam, puc dir alguna cosa? No! Ara et calles! Edu, és el teu. Sí, ho sé, perdoneu. Hola, Mario, què tal? Què passa, soci? Que no et truques? Perdona, és que he estat molt liat últimament i... Vale, vale. Ei, li va agradar el rei o què? Sí, i tant, i tant. Vale, li queda bé? Mira, si cap problema... No, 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 sí. Li va perfecte, eh? Li va com anell al dit. Vale, vale. Ei, veus com no calia que em vaig llistar al cap? Sí, sí, més cas? Tens raó, tens raó. No és un bon moment ara mateix, eh? Vale, vale. Ei, les arregades, què tal? Li van agradar? Edu! Sí, sí, sí! Escolta, et truco demà, d'acord? Vinga, maco. Adéu. Jo mai porto arracades. De fet, no tinc ni forats. A qui li van agradar les arracades, Eduard? No veieu el que passa amb aquest joc? Es malinterpreten les coses. S'estan destruint famílies. És molt tard, no? Quina hora és? Va, marxem a casa i ho deixem. Per què no l'agafes? Però si és la Lola. Doncs llavors li agafes a la Lola. Però carinyo, que segur que em cau una substitució, un canvi de torn. Que l'agafi, et dic. Blanca, dóna'm el telèfon. Blanca, Blanca, deixa el telèfon, sisplau. Blanca, no facis fer un numeret. Blanca, sisplau, dóna'm el puto telèfon. Edu, Edu, estic histèrica. He comprat el test d'embràs a la farmàcia i no ho entenc. Una ratlla vermella, què vol dir? Crec que és positiu, però positiu per qui? Blanca, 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 Blanca. Blanca, Blanca! Vés-te! T'ho puc explicar? Que va ser una nit tot... No seràs fill de puta! Què collons de puta? Però hi ha algun moment del dia en què no estiguis pensant en això o no? Per què? Però si fem l'amor cada dia, inclús més d'un cop, i ens acabem de casa, és que no ho entenc. Blanca, surt d'aquí, va. No em montis un drama tot això. No m'ho mereixo. Intenta veure les coses amb optimisme, dona. Tampoc n'hi ha per tant. Estàs bé? M'has d'explicar alguna cosa? No, res. Hòstia. Aquí hi ha un tio que vol saber si t'has tret les calces. Què passa? Que no les portes posades? Qui és l'Hugo? Ningú. Ningú? Doncs aquí posa Hugo. Ai, és un joc, una bajanada. Un joc? I des de quan fa que esteu jugant aquest joc? Però que tan sols el conec, que només ens escrivim. Que ni tan sols el coneix, diu. Quins collons. T'ho prometo, que només és virtual. Virtual? Una merda virtual! Que va començar així, jatejant, fent el tonto. Ah, sí? Doncs mira, saps què? Que lo tonto, el trucarem. No, no, no. A veure què diu. No, marxem a casa. Quina casa? Però que no el truquis, Toni, que ell també està casat. Només ens escrivim que no ens hem vist mai. Toni, que no el truquis! Toni! Hola? Anna? Anna? Hola, Hugo. Hola, Anna. Quina sorpresa. Sí, volia parlar amb tu. Gràcies. I m'agradaria veure.
altre. Però m'hi ha dit que no. Doncs he canviat d'opinió. Vale, bueno, ja saps que a mi em sembla bé, quan tu vulguis. Val, però ara t'he de deixar. Adeu. Anna. Digue'm. Que tens una veu molt bonica. Diferent de com me la veig, eh? Adeu, Hugo. Però és preciosa, és molt maca. I aquesta veu? T'agrada tros d'imbècil? Est! Aquest no truca més. I això canvia les coses? Mira! No. Digue'm! Calla! Quina és la diferència? Has dit el fes en telèfon o en directe? Mira, tu no ets la persona més indicada per donar consell a ningú. A més, jo no m'he follat a ningú. Que porca. Que porca i que covarda follant per telèfon. Oh. Mira! Llàstima que és! Que et quedis sense cobertura abans de l'orgasme final? Mira, el pròxim el tiro a un hotel! Sí! El tan valent com tu! Així algú treu les calces! Va. Sí, vés-te'n! Vés-te'n! I de pas, també explicaràs els seus béns, que segur que et sembla xupi! Vés a prendre pel cul! Ah! No, no! Que això t'encanta! Digues, les portes què posades? Fas? Que si les portes posades! No dius que és virtual? Què més et fot? Que no em toquis, Toni! Pares! Ah, digues! Toni! Ei, para, deixa-me estar! Toni, para! Per favor! Si la meva dona porta, on no porta les calces posades! Digues, ets tan guarra com per no portar-les? Mira, torna a repetir això! Prou! Prou! Ja està bé! Si tornes a tocar la teva dona, t'arranco el cap, em sents? Mira! Satisfet! Au, agafa el teu mòbil, màquina. Sí. Una coseta més. Que sapigueu que el gay sóc jo. Què? Que no ho has sentit? Tu ets imbècil o...? No, imbècil no. Maricón. Què? Ho he dit bé? Maricón. Si sembla que quan ho dieu vosaltres no us deixeu ni una sola lletra. Us heu canviat els mòbils. És que... Per què? Pregunta-li a aquest. Ha! La contorsionista? Hòstia puta, tal. No rigueu, eh? Que ha sigut gay només durant aquesta estona i les he passat putes. M'heu tret de polleguera ja dient, maricón, maricón! I això, Edu, de la cullereta? Quins collons, eh? Què? Què passa? Que perquè sigui gay he de donar pel cul perquè sí? No en sàpigues que no ets el meu tipus, xaval! I tu què? No sóc gay, no sóc gay, sóc normal. I què passa? Que jo no sóc normal? No, perdó, Pep, no volia dir-ho d'aquesta manera. Em sap greu. Aquesta conversa és una merda antiga i rància. O sigui, ara podeu adoptar, us podeu casar, és que esteu tot el dia plorant. Però, per què penseu que m'han fet fora de l'escola? Per engreixar-me 10 quilos? Que cabrons. No, Edu, perquè pensen com tu. Pensen que si ets professor d'educació física i gay, no pots entrar als vestuaris sense tocar-li el cul a ningú. Mira, si és així, sí que els podem portar a judici. A judici? Però si ni m'he atrevit a dir-ho als meus amics, com ho haig de dir davant d'un jutge i que em vegi ma mare? Bé, almenys ens podràs presentar aquest tal Albert, no? No, ni de conya. Home, tampoc som tan dolents. No sou dolents. Sou gilipolles, però no sou dolents. Mireu, a mi les vostres brometes em reïsquen, però a ell no. A ell li poden fer mal, i de veritat. I això no ho vull. Sabeu per què? Perquè estic enamorat d'ell. Colló, que fort sona. Hi ha whisky? Sí, al meu blavar. Res, ha marxat amb un taxi abans que puguis parlar amb ella. Quina merda de nit. Sí, potser tenia raó, Reina. Hauríem d'haver anat a sopar amb... restaurant. Ha estat divertit el joc, oi? Ha deixat les coses molt clares. De totes maneres, moltes gràcies per quedar-vos aquí pensant. Oi, pobra noia, que no s'entera de res. Total, com el nostre amic és ell, que us donguin a tots molt.
Tu també hauries d'anar marxant, no trobes? A veure. Edu! Si et torno a veure per aquí, t'arranco el cap, sents? Me'n vaig al llit. Sí, nosaltres també anirem marxant. Sí. Caen dentro del barco, cony. Carinyo, et trobes bé? Sí. No. No ho sé, és que pensava que havíeu marxat. Perdona? Escolta, si vols marxem. No, no, no. És que no ho sé, no entenc res. Va, no diguis tonteries, oh. Què, juguem al joc aquest dels mòbils? Sí, va, abans que fem enrere. S'ha de donar un pas enrere per anar endavant. Ei, si algú vol una mica més de pastís, que serveixi, eh? Està boníssim. Jo sí. Mateu aquest, que el pastís es posa aquí. Saps quantes calories porta aquest pastís? Per cremar tot això, hauries de córrer durant 3 hores. 3 hores de la teva vida tirades a la paperera per menjar això. Val la pena, de veritat? Que sí. Va. Ep, nois, si falta un mòbil. Eva, falta el teu. No. No puc. No puc. Mira, la que volia jugar tant ara diu que no pot. Què et passa enrere? Has descobert alguna cosa lletja per dintre el mòbil, eh? Ah. No, que se m'ha caigut pel balcó. Què? Se t'ha caigut? Al carrer, mare meva, pobra, em sap greu. Sense agenda, sense contactes... No tens cap còpia de seguretat? Què va, quan passen aquestes coses, ho perds tot. Tant de núvol, tant de núvol... No. Jo perdo els meus contactes i em fallen aquí. No pateixis, et compres un mòbil nou amb els punts que tinguis acumulats, llestos. Esclar, però com jugarem al joc ara? Ui, que ens hem quedat sense joc. Doncs res, o juguem tots o no juga ningú. Està bé, no juga ningú. Bé, si voleu, la meva filla té el trivial. Oh, acceptem Pop com a animal de companyia, eh? No, si acceptem aquest. Què? És broma, burro. Ep, truquen. Agafo? Agafa, Alba, sí. Agafo? No l'agafis, Edu. Penja. Nois, fem una cosa. Avui tots posem el mòbil en mode avió. Aviam si podem tindre un sopar tranquil per una vegada. Ho trobo bé, va. Qui era? Aquest tu, eh? Un número desconegut. Et trobes bé, Reina, segur? Sí, millor que mai. Estàs una mica estranya. Serà l'eclipsi. Sí, serà l'eclipsi. Doncs, nois... Per l'eclipsi? Brindem per l'eclipsi, va. Vinga. Per l'eclipsi! Salut! Per l'eclipsi!